Hola, soc Teresa Ciges i aquest és el meu canal de YouTube sobre comunicació política. Avui parlarem sobre la comunicació institucional en aquesta crisi del coronavirus. No tant la que han fet els polítics, que també, sinó també la d'institucions, forces de seguretat i fins i tot tècnics. Comencem. Molt s'ha parlat sobre com ha comunicat el govern central amb els usos de marcs bèl·lics, però nosaltres avui, com ja he dit abans, ens centrem en com ha estat la comunicació institucional d'esta crisi. Quins àmbits s'han de tenir en compte? Segons José Carlos Losada, que és professor de comunicació institucional, són 5. Parlar, escoltar, actuar amb rapidesa, proximitat i honestitat. Ara bé, és imprescindible gestionar la crisi quan aquesta encara no existeix, és a dir, anticipar-nos a ella, crear un protocol i que aquest ens doni les línies mestres a seguir quan la crisi esclate. I sí que és cert que aquest s'ha d'adaptar a les circumstàncies, perquè no és el mateix una crisi perquè han descobert uns casos de corrupció a l'alcalde que uns incendis o que la crisi del coronavirus. Això sí, amb la crisi del coronavirus, els protocols s'han pogut adaptar amb temps, és a dir, veient com el problema estava a la Xina, després venia cap a Itàlia i finalment s'apropava a nosaltres. Per tant, s'han pogut adaptar perfectament. Com veieu, moltes institucions públiques han aprofitat fins al límit les potencialitats dels emojis. Personalment crec que en alguns casos ajuda a visualitzar el missatge que es vol donar, però que en altres infantilitza innecessàriament el text. No sé, què en penseu vosaltres? Considereu que molts comptes oficials abusen dels emojis? Si voleu, ho debatem ací baix als comentaris. Per altra banda, la relació amb les xarxes ha canviat molt en aquesta crisi. Abans teníem unes hores establertes, més o menys, per connectar-nos i ara estem pràcticament tot el dia. Això ha fet que la forma de gestionar-les hagi canviat també. A més, s'ha notat un increment de seguidors molt gran en els comptes oficials. Per què? Perquè la gent busca una informació veraç. Altre aspecte que em resulta interessant és la comunicació que s'ha fet per als xiquets, que són uns actors molt importants també en aquesta crisi. No sols s'ha fet una comunicació especial en xarxes socials, sinó també que molts governs han apostat per fer rodes de premsa per resoldre els dubtes dels més menuts. Ja hem parlat de la comunicació per als adults, de la comunicació per als més xicotets de la casa i també s'ha fet una comunicació dirigida a adolescents i joves a través dels influencers. Veieu. Voy a subir un post que me encantaría que leyerais, que compartierais, que como más gente lea mejor. Esta mañana se han puesto en contacto conmigo desde el Ministerio de Sanidad y yo en todo lo que pueda ayudar, ayudaré porque bueno, es algo muy grave que no hay que tomarse en broma, que hay que hacer caso a lo que nos dicen y nada, que la gente que se pueda quedar en casa, que lo haga. Relacionat amb això, val a dir que els governs han servit de tècnics per a explicar a la ciutadania les mesures adoptades. De transferencia de grandes grupos de población potencialmente porque el problema es que me he comido una almendra justo antes justo antes de empezar a hablar. Hola, muy buenos días a todos. Hoy no he comido almendras por si acaso. Llevamos 5 semanas aislados. Yo entiendo perfectamente las necesidades de información y poquito a poco voy aprendiendo cómo funciona lo que se publica o lo que no se publica, pero me va a perdonar el periodista, creo que hace un flaco favor a España hablando de suspender o no suspender en este proceso. En este proceso vamos todos juntos. Si se suspende uno solo, suspendemos todos. Fernando Simón ha sigut la cara visible dels experts del govern central i s'ha constituït un relat entorn a la heroïcitat de la seva figura que ha vingut sustentat pels mitjans de comunicació amb una línia editorial propera al govern. S'ha produït un fenomen de creació d'herois tècnics que no sols s'ha vist en Fernando Simón, també amb Oriol Mitjà per una part de l'independentisme. I això ens hem de preguntar a quina estratègia respon. Pot ser que siga per
falta de lideratges en les administracions que representen? No sé, jo ho deixo ahí. Per últim, volia comentar-vos el que va passar la setmana passada a la Generalitat Valenciana. Com sabeu, ells pensaven que passarien a fase 1 i després de la roda de premsa del govern estatal va eixir la consellera de Sanitat de la Generalitat Valenciana, Ana Barceló, i va dir això. Si la decisión no era que pasara toda la comunidad, justificaran con criterios objetivos para todo el territorio nacional cuáles iban a ser estos, para que pudiéramos saber y conocer las razones de por qué la comunidad, en cualquier caso, se iba a encontrar en la situación que nos pudieran transmitir. No he recibido ninguna respuesta, no he escuchado ninguna razón. A l'endemà, Ximo Puig va comparèixer i va dir això. Nosaltres no volem fer d'això una confrontació innecessària, perquè en la pandèmia hem d'estar units, en força i donant credibilitat. Però la Generalitat, sincerament, des de la lleialtat, discrepa d'esta decisió. Fins ara la Generalitat Valenciana ha estat propositiva, respectuosa i lleal, i així continuarà sent. Ha sigut comprensiva amb les maneres d'actuar del govern d'Espanya, amb la declaració i la pròrroga de l'estat d'alarma i amb el comandament únic. Front a altres autonomies, nosaltres sempre hem defensat que calia una unitat d'acció a Espanya i ho continuem creient. Però també hem recalcat que és necessària la cogovernança, la corresponsabilitat, la cooperació. Com veieu, les diferències són considerables entre un i altre. Mentre veiem una Ana Barceló molt emprenyada, arribant quasi a cridar i molt reivindicativa, veiem un Ximo Puig que també és reivindicatiu però amb un tarannà molt més de consens, no? De respectuós. Sí que és cert que Ximo posa sobre la taula que ell no vol confrontacions, el seu paper de facilitador de consensos també, i a més en el to i en el missatge veiem també diferències en la escenografia. Ximo Puig apareix amb una escenografia molt més institucional i en una roda de premsa n'hi ha una bandera i en l'altra 3. En primer lloc, vull recomanar-los el llibre No Crisis de José Carlos Losada, que és un manual, però és molt diferent a la resta, perquè en aquest cas ja s'adapta a les noves tecnologies i ens dona eines per poder gestionar millor la comunicació a les xarxes i a l'entorn 2.0. En segon lloc, la revista Más Poder Local va fer un monogràfic sobre això, sobre la comunicació de crisi, i us deixo l'enllaç ací baix perquè és interessant. I en tercer lloc, el podcast del Pop-Out de Catalunya Ràdio, de Mariola Dinarès, en què convida a Patricia Platja i a Marc Omedes a parlar sobre la comunicació que estan fent, com estan gestionant la comunicació al capdavant de Mossos i emergències. Molt recomanable. I ara sí, acaba això. Ja sabeu que m'agrada saber què en penseu, obrir un debat així als comentaris. Crec que és enriquidor compartir coses. I bueno, que estic oberta a qualsevol proposta, suggerència i a qualsevol comentari. I bueno, ens veiem al proper programa. Gràcies per arribar fins aquí.